t'entretinguis pel camí. Li he de fer cas o prendré mal, però se'l veia normal. I em va descobrir que hi ha un món fascinant i em va dir, tu estàs perdent tot. Cal obrir camins i mirar amb atenció, no es pot perdre el temps evitant l'ocasió. I em va fer sentir excitada, excitada i amb por. Porta enlloc, però ser un savi tampoc.